Són pets socials i tres per la cuina, dic jo. No? Fas gust de cuinar, sobretot fas gust de compartir el que cuines. Som un lloc extraordinari, que són els jardins de Can Alcover. I aquí avui farem això, jugarem un poc, ens divertirem i passarem gust en la cuina. No pot ser un lloc millor. Avui farem dos plats. Inicialment hem de fer un, que són mongetes escaldines, que és un plat de tardor. És un plat que ja té una certa consistència. I després, mentre fa xup-xup, farem uns ous amb tomàtica. I espipallarem el que surti de la greixonera. Són ingredients bàsics que tots coneixem. La mongeta, un poquet de magre i panceta de porc. Afegir un pot de botifarró. És opcional també posaria un pot de sobrassada, tomàtica rallada, una mica de ceba, veiem que no hi posa, all llorer, oli d'oliva, sal, pebre bo i pebre vermell dolç. Bon profit. Els ingredients tots són de Mallorca, de quilòmetre zero. És més fàcil per mi el segon plat perquè d'ous amb tomàtiques, perquè tens els ingredients en la meva cuina. M'ha agradat molt, així com ho ha explicat en Pet Socias, perquè fa cuina de temporada i amb uns ingredients molt senzills que costen poc i sobretot ingredients naturals. M'ha agradat primer la comunicació del cuiner, que ha estat molt fàcil, molt fluida, ens ha donat un munt de pistes, de consells, tot allò que s'ha de menester per fer plats de cullera. M'agrada moltíssim, però bé, la tomàtica, la ceba, l'all és imprescindible en qualsevol plat casolà. Tots els ingredients els conec perquè els empro més o menys amb regularitat, però jo destacaria el moraduix i el botifarro. A la cuina mexicana tenim plats que són molt semblants, tant els ous amb pebre i tomàtica com les mongetes amb botifarro i tomàtica i la resta d'ingredients que he emprat. Llavors, són coses que jo faig amb certa regularitat, evidentment amb les diferències que hi ha a les dues cuines, la mexicana i la mallorquina.